Eulàlia Dortador, llicenciada en Ciències Polítiques i Relacions Internacionals per la Universitat American College of Switzerland de Ginebra. Becada per la Fundació Crèdit Andorrà per cursar un màster en Estudis Europeus a l'Institut Europeu de la Universitat de Ginebra. Assessora política del Consolat General dels Estats Units a Barcelona. Salvador Sedó Alabart, enginyer tècnic industrial per la Universitat Politècnica de Catalunya, membre del Parlament Europeu, secretari de Relacions Internacionals d'Unió Democràtica de Catalunya. Que és una part també d'anàlisis de riscos, de situacions polítiques. Doncs jo quan vaig dir a casa que volia estudiar Ciències Polítiques, a casa la família em va dir «Ciències Polítiques?» Clar, jo vinc d'una família on tenim arquitectes, enginyers, químics, i em deien ciències polítiques. Jo, sí, a mi m'interessa molt les ciències polítiques, les relacions internacionals. M'apassionava ja de ben jove entendre a nivell, en aquests àmbits internacionals, què es feia. M'impressionava molt les Nacions Unides, quan veia imatges de l'Assemblea General, del Consell de Drets Humans. Era una cosa que vaig començar amb un gran interès que després va ser realment el meu somni. Tu com vas començar amb la política? Segurament per una referència familiar. El meu pare estava vinculat a Unió Democràtica de Catalunya, va ser regidor a Reus i més endavant al govern de la Generalitat i diputat al Congrés de Madrid. I jo crec que el CUC em ve d'aquí, és a dir, ho he viscut. Jo crec que la política et ve com a voluntat de servei, però a vegades sembla que ho portis als gens. Jo recordo quan estava al col·legi La Salle fent campanya a favor de l'Estatut l'any 79, vull dir, repartíem els bolis amb un altre, el fill d'un regidor comunista, doncs repartíem bolígrafos, però ens venia una miqueta, jo crec, així per la relació familiar. Això és el que a mi m'ha fet que m'agradés la política, que la visqués ja a casa i que optés per aquest camí. Doncs jo, quan vaig dir vull estudiar Ciències Polítiques, vaig dir m'agradaria estudiar Ciències Polítiques i anar-me'n fora a fer-ho. Primer em decantava per anar als Estats Units, em van acceptar a Tufts University amb un programa fantàstic a Boston, però clar, tenia 17 anys, em faltava poc per fer 18 anys, però em veia als Estats Units molt lluny. I dic, mira, me'n vaig una mica més a prop de casa, un any, i després ja m'aniré als Estats Units. Llavors vaig optar per anar a Suïssa, un país petit, que em sentia molt a casa, molt semblant al meu, i que coneixia bé. I després perquè Ginebra era el centre d'aquestes Nacions Unides que jo coneixia. Llavors vaig decidir començar Ciències Polítiques allà i després vaig fer mira, ara justament surt una imatge de la meva graduació, quan vaig graduar-me en Ciències Polítiques i Relacions Internacionals a la universitat aquí a Suïssa. Que de fet Suïssa, tot i ser un país neutral, però és en un dels eixos per la presència de les Nacions Unides i d'altres organitzacions internacionals, degut certament a la seva neutralitat, és un focus on els estudiants de ciències polítiques tenen un gran paper, un lloc idoni on poder treballar. I tant, i tant. I tu com vas començar? Quina va ser la teva formació? Quins estudis vas seguir? Jo vaig estudiar enginyeria tècnica industrial, la rama mecànica, d'aquí també em ve, el meu pare també és doctor enginyer industrial, segurament també em ve aquest aspecte, i vaig combinar els estudis ja amb la meva activitat política. Vaig començar molt de jove, amb 16 anys, a militar a les joventuts d'Unió. Molt jove ja em vaig dedicar als aspectes internacionals, representant les joventuts i el partit en diversos fòrums europeus, i vaig anar combinant formació acadèmica amb la formació també i la capacitació en molts àmbits i en moltes actuacions a nivell polític, a nivell internacional. I com se'n va de Reus? Avui estem de Reus fins a Estrasburg, a Brussel·les. Què passa a Europa? Què feu a Europa? Jo crec que hi ha etapes, no? A Reus sempre diem allò de Reus, París i Londres. Quan
en aquestes 3 ciutats se fixava el preu de l'aiguardent i d'altres cereals. A mi sempre m'ha apassionat molt l'activitat internacional, quan vaig començar en política. I, de fet, no he tingut cap càrrec públic fins que fa un parell d'anys, per un període curt, de 9 mesos, vaig ser director general de Relacions Exteriors de la Generalitat. I després ja sapiguent que amb molta probabilitat podria esdevenir membre del Parlament Europeu. A mi és el que m'ha apassionat sempre, les relacions internacionals. A nivell de partit les he portat, però les he fet a nivell en el Parlament de Catalunya. Ara estem veient una foto en la presentació, entre altres coses, de la campanya per votar per les properes eleccions el 25 de maig, la campanya institucional del Parlament Europeu. Aquesta ha estat la meva passió. Amb respecte a tot el que poden ser altres càrrecs i llocs, doncs no m'apassionava tant com poder estar, com es veu en aquesta fotografia, votant en el Parlament Europeu, que aquest és l'hemicicle d'Estrasburg. Ha estat un camí que m'hi ha portat per aquesta passió per les relacions internacionals com tu la pots haver tingut i que a vegades a molta gent li sobta, que pensem això, anar fora, anar a estudiar fora, anar en reunions a fora, anar a treballar fora. Fa uns anys això no era tan normal, avui cada cop ho és més. Sí, jo crec que és molt important justament això, el que dèiem, anar fora. Jo, quan vaig acabar la universitat, vaig tenir l'oportunitat de tenir una beca del Crèdit Andorrà justament per fer un màster. Vaig estar 2 anys fent un màster en estudis europeus, una mica estudiant totes les institucions que avui tu representes. I després em vaig descantar realment per quedar-me a Ginebra a treballar a l'ONU. I és una mica el que vaig fer. Vaig començar a l'oficina del Comissionat de Drets Humans, on vaig treballar durant 10 anys. Va ser una cosa molt interessant, que encara rica ara amb el meu cap, perquè jo, quan vaig acabar el màster, jo veia els meus amics que volien treballar en un banc, enviaven un currículum, o amics que volien treballar en una empresa enviaven el currículum, i jo volia treballar a Nacions Unides i em vaig enviar el meu currículum. Clar, avui, i sobretot quan vaig entrar a Nacions Unides, vaig dir com és que em van agafar? Perquè, clar, com tu ben saps, en les institucions internacionals hi ha tot un procés de selecció, hi ha realment tot unes oposicions que has de passar. Hi havia un procés de selecció que es va començar per substituir una persona que se n'anava 3 mesos, i vaig entrar així a Nacions Unides 3 mesos que després es van convertir en 10 anys. I és per això que rèiem amb el meu cap, perquè ell sempre deia solament 3 mesos. Jo, sí, 3 mesos, 10 anys vaig estar a Nacions Unides. Però comparteixo amb tu una mica el que deies, aquesta passió, la importància de la passió, d'aquest somni que en aquest cas jo tenia. I just abans d'entrar a treballar amb Nacions Unides com a funcionària, que en realitat com a primera funcionària andorrana dintre del sistema Nacions Unides, vaig tenir la gran oportunitat d'acompanyar la delegació i formar part de la delegació andorrana quan Andorra va entrar a Nacions Unides. El llavors cap de govern, Òscar Riba-Reig, i el ministre d'Exteriors, Armengol Aleix, realment em van donar l'oportunitat d'acompanyar-los, de coordinar aquesta delegació, i va ser una fita històrica pel meu país, com una fita històrica per mi mateixa. Va ser realment un abans i un després. I pensa que pels catalanoparlants també va ser una fita històrica. I tant, i tant. El fet de poder escoltar un cap d'estat parlant en català a les Nacions Unides, jo recordo estar pendent de la televisió i mirant-ho, perquè veia que per mi, com a català, era un moment molt emotiu. I tant, i tant. Doncs l'entrada d'Andorra dintre de Nacions Unides va ser, com saps, el principi de l'entrada o l'accessió d'Andorra d'un país petit dintre de molts organismes internacionals, regionals, i avui en dia un tema de gran actualitat és l'encaix dels petits estats i l'encaix d'Andorra dintre del marc de la Unió Europea. Com ho veus tu? Es parla dels petits estats? Es parla d'Andorra al marc de la... Es parla dels petits i dels microestats, com es coneix en terminologia europea.
penso que no es parla en els termes d'incorporar-se com a membres, com a estats a ple dret en el si de la Unió Europea, que no és l'objectiu, i tampoc crec que sigui l'objectiu d'Andorra en aquest cas o d'altres estats, però sí de l'establiment d'una relació fluida, d'una relació amb interessos comuns, que es pugui aplicar totes les polítiques europees o bona part de polítiques europees que hi puguin haver. El Consell Europeu passat va valorar els acords que es van tenir amb alguns països petits pel que fa respecte a tot l'aspecte financer i monetari, sobretot, i de blanqueig de diners, que en tot això s'ha avançat molt en les relacions amb aquests països, que per ser petits a vegades sempre tenien aquesta connotació de paradisos fiscals, i jo crec que s'ha avançat molt en aquesta relació, i el que hem d'aconseguir és que aquests microestats que tenen la seva pròpia identitat, que quedarien molt diluïts en una Unió Europea si formessin part de ple dret, el que puguin mantenir és una relació privilegiada, uns acords privilegiats amb la Unió Europea que en siguin de benefici mutu a tots dos. Estaràs d'acord amb mi que, clar, aquests organismes, Nacions Unides, la Unió Europea, són organitzacions molt difícils de gestionar, no? O sigui, són interestatals, són els estats que els donen aquesta sobirania, els hi deixen aquesta sobirania una mica, i són els estats que d'una certa manera tenen la clau a com funcionen aquests organismes. Molta gent pensa que són organismes burocràtics, que no funcionen bé. Quina és la teva experiència a nivell de... Jo acostumo a donar... Evidentment és diferent parlar de Nacions Unides que parlar d'un organisme que no sabem exactament quin títol pot tenir, no és una federació d'estats, no és una confederació, que és la Unió Europea. La Unió Europea ara està formada per estats, però estem veient com avui en dia en aquest món els estats-nació que entenem com a tals del segle XIX estan perdent en bona mesura la raó de ser, perquè per una part hi ha una cessió mitjançant el principi de subsidiarietat cap a entitats més petites, i per una altra es passen sobirania a ens internacional. Avui en dia l'estat espanyol no té moneda, pràcticament el Banc d'Espanya no existeix, no té política monetària. Si penséssim fa 3 anys que el pressupost de l'estat espanyol, que és la llei més important, que es passa en un Parlament, que es vota en un Parlament, ha d'estar avaluada i validada per la Unió Europea, doncs això no ens ho haguéssim cregut, i degut a la crisi econòmica i financera que ha patit la Unió Europea, doncs ara ho estem veient. Però respecte a la burocràcia sí que hi ha aquest concepte. Hi ha una dada que a mi m'agrada dir molt. Del pressupost de la Unió Europea, el 2% es dedica al personal propi, als euroburòcrates que en diuen, que tenim a les institucions comunitàries. El 4% és per multilingüisme i traducció, i la resta, el 94%, són diners que retornen als estats en polítiques finalistes. És a dir, fons de cohesió, fons social, el programa de recerca, la política agrícola comuna. Per tant, això no és així. Hi ha més funcionaris a l'Ajuntament de Birmingham que a tota la Unió Europea, i es diu que a Brussel·les hi ha més funcionaris de la Seguretat Social Bèlgica que tots els de la Unió Europea. Per tant, això no és cert. Tenim aquesta imatge de que en les institucions internacionals sol hi ha burocràcia, que sol hi ha personal, i que ens reunim allà per debatre i no posar-nos mai d'acord. I jo crec que avui en dia això no és cert. I quan parlem d'Europa, cap a on va Europa? Creus que és necessari aquesta unió política? La unió política és el futur de la teva Europa? Per mi és el futur. Europa no té sentit si no està en el marc d'una unió política. Europa és una comunitat de valors, una comunitat on va néixer per defendre la pau i per defendre uns valors comuns de tots els europeus. Els drets humans que els hem configurat a Europa des de la Revolució Francesa, però certament el fet que la Unió Europea hagi estat la gran defensora dels drets humans, els drets dels homes arreu del món, jo crec que ens dona aquest valor per continuar
endavant i poder aprofundir en aquesta unió política que ara per ara, per la dinàmica dels estats, no acaben d'anar del tot bé. Estem veient una foto d'una visita que van fer amb representants d'Unió amb Osvaldo Payá. Osvaldo Payá, líder opositor cubà, que va ser assassinat pel règim, malgrat no es vol fer una investigació internacional. Era un gran amic meu, vaig rebre la notícia per part del seu germà, i Premi Sàjarov del Parlament Europeu de respecte als drets humans, com també aquí veiem en Václav Havel, quan li vam donar la medalla de Carrasco i Formiguera del partit. A Europa, si veiem la seva història, la defensa dels drets humans, la defensa de la dignitat humana és una eina bàsica, i tu ho saps bé que a les Nacions Unides hi has treballat durant molts anys. Malament aniria el món si no tinguéssim aquests organismes internacionals com el Tribunal de Drets Humans o si no tinguéssim la Comissió de Drets Humans a les Nacions Unides. I tant, estic totalment d'acord. La meva experiència a Ginebra va ser una experiència molt difícil però molt gratificant. He de dir que en els meus anys a l'Alt Comissionat de Drets Humans vaig treballar amb temes de violacions greus de drets humans, sobretot temes de... Treballava amb víctimes de tortura, víctimes d'esclavatge i amb la promoció i la protecció dels drets dels pobles indígenes. I la veritat és tornar al que dèiem abans, que dèiem les Nacions Unides és una gran burocràcia, hi ha 190 i pico països, no es posen d'acord, o el Parlament Europeu, són 700 i pico membres del Parlament i no es posen d'acord, però realment aquestes institucions són fonamentals en aquest cas, per exemple, per la promoció i protecció de drets humans. Aquí veieu fotografies de quan vaig poder col·laborar amb en Federico Mayor Zaragoza, com saps, un gran defensor dels drets humans, de la cultura de pau, exdirector general de la UNESCO. Vaig tenir l'oportunitat de col·laborar amb ell i també amb Desmond Tutu i amb altres grans defensors d'aquests drets universals. A Nacions Unides vaig tenir la gran oportunitat de treballar amb alguna cosa molt concret, que era l'ajuda directa a les víctimes d'aquestes violacions de drets humans. I sí, anava a l'Assemblea General, sí negociava amb els països, sí feia aquesta diplomàcia internacional i la vaig veure de molt a prop. Però sí també vaig tenir l'oportunitat de veure l'ajuda que es feia, l'ajuda que es dona, que Nacions Unides dona en els més necessitats. I això realment va ser molt gratificant, com deia, i també em va donar molt sentit a la feina que feia, perquè sabia que les coses que fèiem dintre de Nacions Unides, que votaven, que els països votaven, Andorra votava, Estats Units votava, França votava, però que al final sempre hi ha aquestes persones, aquests grups vulnerables i és gràcies a aquestes institucions que estan una mica millor. Segurament la tasca de treballar especialment amb aquesta lluita per la defensa dels drets humans i la recuperació de la dignitat de les víctimes sovint no és ben entesa per bona part de la població. A vegades ens pensem que el que voldríem fer ràpidament, del que voldríem aplicar de les solucions, en política internacional no tot és tan fàcil i és difícil aplicar. La diplomàcia internacional existeix per alguna cosa i sovint és difícil de veure, de donar a conèixer a la societat el que moltes mesures que veiem clares com s'haurien de prendre no són fàcils i s'han de buscar maneres per buscar reconciliacions. Ha sortit en Desmond Tutu, el cas de Sud-àfrica, per exemple, és el gran exemple, crec jo, del Mandela. Més que la lluita que va tenir i que va fer, és l'exemple de reconciliació nacional perquè va veure que aquí hi havia el futur. I molts en el seu moment allà, de la seva gent, no ho entenien. I això a vegades costa d'explicar aquesta feina que algú la voldria més directa, la voldria més contundent i costa explicar que no podem anar a vegades tan ràpid com voldríem. Totalment d'acord. I ara justament ens movem, com tu saps, estem vivint una crisi econòmica, una crisi, jo diria, social, de valors, política també. I aquí una mica que volia arribar a preguntar-te, clar, tu com a polític, com vius aquesta desafecció de la política? La societat mira els polítics amb desconfiança. Què passa? Com ho vius tu, aquesta desafecció? La societat no està contenta amb el polític d'avui dia.
Com ho veus tu? Segurament ens ho hem guanyat a pols. En alguns casos, tota Europa té sistemes electorals diferents i no n'hi ha cap de perfecte. Però per començar jo crec que hem de canviar alguns sistemes electorals per fer-los més propers al ciutadà, perquè el ciutadà tingui capacitat de decidir una miqueta al marge dels partits i pugui definir quin vol ser el seu candidat, perquè el coneix, perquè el valora, perquè ha viscut a prop d'ell, perquè sap de la seva capacitat. Aquesta és una eina, per exemple, que Espanya o a Catalunya ho hem d'intentar millorar. En qualsevol cas, jo crec que la gran majoria, però la gran majoria de polítics és gent honesta, que creu en la política, en política com voluntat de servei, com capacitat de servei a les persones, i com dèiem abans, que et ve una miqueta d'això quasi genètic, la majoria de gent hi creu en això, i la gent que es dedica al servei públic és perquè li agrada fer-ho i veu una manera de canviar la societat. Però hem de buscar els mecanismes perquè la gent no senti aquesta desafecció, en major control, en major participació dels ciutadans i canviant, com tu deies, aquesta crisi de valors. Tenim una crisi de valors i alguns valors que estan en crisi i els hem d'intentar recuperar. I per mi, pensant en la gent jove, aquests valors comencen a l'escola, comencen a que dotem inclús de major pes al nostre sistema educatiu i que la gent conegui la necessitat de l'esforç, de la capacitat d'emprendre, de que no tot és fàcil, de que s'ha d'estudiar, s'ha de formar una persona, que ha de tindre aquesta iniciativa com tu vas tenir de voler sortir a l'exterior, perquè és la manera avui en dia, amb aquest món tan globalitzat, de conèixer món, allò que dèiem abans, conèixer món, doncs que la part positiva de tot això. Estic totalment d'acord i la veritat pensant en el futur. Jo ara que soc mare penso en el futur de la meva filla, penso en el futur d'ella i vull transmetre-li, mira, justament és una fotografia de la meva petita, transmetre-li el que jo he après anant sortint a fora del país, amb els meus estudis, amb la meva formació, per poder-li donar amb ella aquesta mateixa formació, que crec que és molt important, i també poder... Jo he intentat, a través de la meva professió, posar un petit gra de sorra, i el que tu deies, per millorar una mica la situació actual. Crec que és molt important pels joves també, per tots en general, la responsabilitat al fer aquesta feina, qualsevol feina. El que dèiem abans, la passió, que estàvem motivats. Quan vam començar a treballar, quan vam escollir la nostra carrera, ho vam fer-ho de la vocació, de la passió. Crec que també importantíssim la perseverància i també la responsabilitat, aquesta integritat, la responsabilitat de saber jo soc una persona que m'han escollit, m'han votat els meus electorat i és amb ells que em dec. És amb ells, tornar als orígens, tornar a la gent. Jo represento algú, vull tornar a estar en contacte amb aquella gent que represento. Jo crec que és bàsic, com dius tu, que el jove canvia una miqueta el paradigma. Estem en un moment que la nostra generació segurament no passarà com anteriorment, que hem estat sempre millors, sinó que els nostres fills potser no estaran tan bé com hem estat nosaltres. Per tant, el jove ha d'entendre que s'ha de vincular en la seva formació, que és bàsic el que es prepari per un futur incert, que hem de donar un altre cop valor a l'aspecte educatiu, a l'aspecte de la capacitació. Tu ja hem tingut aquesta voluntat de sortir a l'exterior. Jo veig aquí ara una foto amb gent de les joventuts d'Unió. Ens és molt important que la gent jove entengui que no tot els hi ve donat, que no tots són deures, sinó que també hi ha deures i hi ha obligacions. I la principal obligació ara que tenen ells és formar-se. I especialment nosaltres que venim del món internacional, ara cada cop això és més important. Formació amb llengües, conèixer les llengües, però sortir cap a l'exterior. Jo he tingut l'oportunitat de formar-me als Estats Units, de formar-me a diversos països europeus, de compartir amb gent. Tot això te dona uns valors